Vamos, San Luis. Venga, venga. Venga, haces el teo, ¿eh? Ver Hugo. Molt bé, constant, constant, sense parar. Ara se't farà pel·lícula de fang, eh? Vinga, ens veiem després, molta sort. Disfruta! Tranquil, Lluís, eh? Respira. D'acord, ves tirant a la javelina. Vale. Esport! Sortiràs d'aquí segon. Fins a tocar la red! Ha perdut la inèrcia. Bé, bé, va recta, recta, recta! Vamos, vamos, anem a la pista americana! S'han caigut tots a les Monkeys! Tots a les Monkeys! Tu no caiguis! Americana i el tercer a la red. Va, tira, tira! Uau, que xunga, l'has vista aquesta? Ojalà, que el Lluís no. El Lluís no caurà. Tercer fa burpees a les Monkeys. Vinga, va, acelera aquí, acelera. Pots fer un tercer, eh? Ah, no, ha caigut. Ha caigut el quart. Quina putada que aquest. Aquest tercer. Perquè Lluís no caurà, mira. Mira, quedarà a re. No caiguis, pot fer, no caiguis. No cau, no cau. Fort, fort, fort. Confio en que no cau. Vinga. Bona agarre. Molt bé. No cau, no cau. Molt bé. Quina putada. Que bé, l'uni! Molt bé. Fort. Bravo, Lluís! Perfecte, Lluís! Per sobre, per sobre! Bé, bé, bé! Quart, eh? Quart, quart! Acaba d'entrar. Vinga, acaba-la bé!